Els trabucaires de Cardedeu han passat de llarg la residència del regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, en el seu recorregut de les despertades. No han fet cap aturada en el polèmic tros de l'Avinguda Rei en Jaume, però sí que han tornat a passar pel racó que els va portar a rebre la denúncia. De la mateixa manera que van fer l'any passat, la colla de trabucaires ha anat disparant trets a l'aire durant el seu itinerari amb breus aturades per les salves. Una d'aquestes repetides salves l'any passat va fer que el regidor assegurés haver-se sentit afusellat per la colla. Arran d'aquesta denúncia, el secretari de l'agrupació té imposada una multa de 6.000 euros per part de la delegació del govern. Els recursos, els advocats, les taxes, els procuradors ens han costat ja més de 6.000 euros, però no els pagarem. Això ho tenim molt clar. De tota aquesta història és l'únic punt que tenim realment clar. O sigui, nosaltres tenim molt clar que no vam fer res i que no pagarem cap multa. Que ens costarà diners? Molt bé, doncs que ens costi, però no la pagarem. El govern espanyol no es portarà un cèntim de trabucaires de Cardedeu. Això ho tenim claríssim, és el més clar que tenim. La colla no va rebre fins divendres el permís de la subdelegació del govern espanyol per fer sonar els trabucs durant les despertades.